Llevaria, però hagués pogut inaugurar el marcador en el minut 6. Eduard Nau toca de cap per Preciado, però el pal ha evitat que la rematada del jugador del Gavà es convertís en gol. La rèplica del Castelló, de falta, Jordi Masnou ha posat a prova el porter del Gavà. Ricardo, encertadament, ha enviat la pilota a córner. I en el minut 34, després d'un altre llançament des de la cantonada que el Gavà ha tret en curt, la pilota acabarà arribant al capità Albert Albesa. L'àrbitre assistent ha indicat posició antireglamentària d'Albesa i el col·legiat ha invalidat l'acció que havia acabat amb la pilota al fons de la xarxa. A la represa, el Castelló ha tingut més el control de la pilota, però no ho ha transformat en perill i, tot i la pressió al final del Gavà, els dos equips s'han acabat repartint els punts. Luis Martín.